Bueno, si us sembla, comencem la gran. En principi, és la presentació de dos llibres, el món pot estranyar com és que no es fa molt de tots nosaltres. Ho explicaré molt bé, sobretot ho explicaré molt bé ella, que és realment la creadora d'aquest projecte. No diré moltes coses d'ella perquè la coneixeu millor que jo. Jo la conec bastant més pel seu fill, però en fi. Va néixer a Balaguer, fins a Balaguer, no? Per tant, a Lleidatana, però als 6 anys es va enamorar del Baix Llobregat i va venir a Sant Feliu, que és la capital del Baix Llobregat, entre altres coses, perquè ella va venir de Balaguer aquí. No es pensa que és per aquesta unitat. Bé, es deia, als 6 anys és a Sant Feliu, ella està estudia a les monges franceses dels 8 anys als 15 anys, em sembla que és. Sí, algunes companyes teves estan aquí, això està molt bé. Bé, a l'hora de preparar aquest acte jo li vaig preguntar, li dic, què et sembla bé que puc dir jo, que realment no he viscut aquesta part de la teva vida, si que he viscut la vida de Sant Feliu. Llavors em van fer dues o tres notes que jo me les he recreat després, això sempre. Li vaig preguntar que si tenia alguns records de quan era petita d'aquí de Sant Feliu, ciutadana de Sant Feliu, i em va contestar de forma molt, molt escueta i em va dir, va sortir noms, que els diré, perquè el missatge va d'ella. Diu que té un record esplèndid de la Maite Soto, que de molt petites sortien a jugar a l'escala del casino. Imagineu-vos el casino, l'ambient del casino fora, amb els nanos. Ara diríem alguns, amb el mal ambient que hi ha algun dia per la nit. No, no, allò era realment un lloc on els nens i les nenes s'ho passaven molt bé, pujant i baixant. D'allà va treure una amiga que es deia, que es diu, suposo, la Maite Sol. Després, una altra de les, bueno, de les presències que feia, de petita, era anar a portar al Parc Nadal, portava les seves ninetes. I allà es trobava també amb una altra noia, que s'estimava molt, que es deia Montserrat Martí. Estic equivocat o no? No. Vale, vale, vale. O sigui, unes passejades, imagineu-vos jugant per un Parc Nadal, Parc Nadal, que és una de les joies històriques i mediambientals més maques que té la ciutat. Doncs també és el lloc pels nens i per les nenes en aquest cas. Té uns moments molt agradables, sobretot quan anava a casa dels germans carboners. Es veu que aquí sí que començava a fer algunes tapelles. Ja ho sabia jo, ja. Sempre surt alguna. I va conèixer a l'Assumpció del Forn, també. I després suposo que el Miquel Castells és un que va ser fotògraf, sí? No sé si és fotògraf. Era el de la graneria. Del Port. Del Port. Em sembla que sí. Però no solament feia coses d'aquestes, també va fer coses importants. Li van ensenyar que una de les obligacions que té tota persona, si és persona, és que té que fer una bona obra al dia. I juntament amb 8 noies de Sant Feliu va muntar la primera experiència de l'escoltisme a Sant Feliu, especial del Cau. Dic la bona obra perquè sabeu que tots els escoltes estan obligats a fer una primera obra, a fer una obra al dia bona, perquè si fa una bona obra ja està tot, ja ho veiem. Però a part d'això va començar també la seva palla més de literatura, d'escriure. Hi ha una revista en aquell moment a Sant Feliu, que els que he tingut la sort de poder treballar sobre temes històrics de Sant Feliu, pràcticament l'han llegit tots, que es deia Alba, i alguns dels articles ja portaven el nom de l'home, ja portaven el seu nom, ja escrivia a la revista Alba, una de les revistes que qualsevol persona del poble, si té que fer algun estudi de la nostra realitat, és molt important que el vegi. Però a més va ser dinamitzadora també, i va formar part d'un grup que es deia NIM Gran Guinyol. Sí, grup de NIM Gran Guinyol, aquí n'hi ha algun també. O sigui, és una altra manera d'estar construint ciutat. I segurament, com s'ha encara, ella m'ho ha dit, moltíssimes amigues aquí a Sant Feliu, les millors amigues que ha tingut i que segur que esteu aquí presents.
Per tant, us felicito perquè tinc una sort de conèixer i estimar a la Maia. A Sant Feliu es va casar, va tenir un fill, Gerard, que està aquí amb nosaltres, però prèviament ella va canviar molt des de la vida perquè hi havia que estudiar, hi havia que fer coses, va fer els estudis superiors, va començar amb el món del treball, diversos treballs, va tenir la mala sort que el marit va morir molt jove, però després ella ha continuat treballant sobretot en tema molt de contenir una dinamització cultural. Treballs als museus de l'Escola de Dramàtic de Tarragona, però també va tenir una faceta que va estar segurament amb una de les persones més emblemàtiques que han passat per la televisió i que a més tenia una potència personal molt rica, que era la Pilar Miró. Va estar a Madrid fent programes de televisió amb la Pilar Miró. Per la Pilar Miró. Lo qual vol dir també que la valua de la Maia tenia que ser important per poder estar en aquest context de treball cultural. I, a més, hi ha una altra part que totes les persones tenim el dret d'aprendre sempre, però també hi ha algunes persones que professionalment agafen l'obligació d'ensenyar-nos. Ella ha estat professora de l'Institut Rafecas de Milano i de Gent. Bé, jo simplement, com suposo que tots comprareu algun d'aquests llibres, us llegiré una mica el que diu la contraportada, el que diu d'ella, perquè crec que és interessant que tothom tingui un coneixement més profunditat. Maia Viscardi, he agafat el de la castellà, si no podríem llegir en català també. Maia Viscardi Gassió és licenciada en Història de l'Arte i Antropologia Social. Su innata curiositat la ha conducido a sumar experiencia tanto en recibir como en dar todo tipo de cursos, talleres particularmente relacionados con educación y aprendizaje, creatividad, crecimiento social y personal, escritura y escrituras, teatro y lenguaje, interpretación del tarot y los registros del akáshicos, perdón, salud holística, mitología y creencia. Colaboró desde muy joven en varias publicaciones periódicas y ha obtenido diversos premios literarios, entre los que cuenta con el primer premio Salvador Espriu de Calafell y en dos ocasiones con el tercer premio Nit de Sant Jordi del Instituto de Estudis Pedresens y el segundo premio del Certamen Nacional del Diari de Vinaroa. Bé, com veieu, per tant, estem davant d'una persona que no ens té que estranyar que no solament escriu, sinó que la qualitat del que escriu és enorme. I jo he tingut la sort, em van portar els dos llibres i m'he llegit els dos. És el llibre que té una capacitat d'elaboració de teoria i de coneixement lingüístic impressionant. Es nota el pozo cultural que ella porta. Segurament, quan treballa sobretot el llenguatge molt més vinculat a la mitologia, a tot el tel·lúric i ancestral, és maquíssim. Hi ha que llegir poc a poc de vegades, perquè és un llenguatge que és molt ric, és absolutament ric. Jo us animo a que l'agafeu perquè s'aprèn moltíssim. Ja he dit que ell ensenya, però nosaltres tenim també la sort de poder aprendre. Avui presentem dos, el Códice Verde, també hi ha la traducció que es va publicar primer en castellà, hi ha la traducció catalana també a castellana. I a mi m'agrada sempre, tant el Códice Verde com Troballa de les Aigües, el Còdex Blau, porten sempre un pròleg. Això és interessant, normalment les novel·les molt difícilment porten pròlegs, entren directament. Aquí està molt bé, per què està molt bé? Perquè el que es llegeix el pròleg es prepara per llegir millor l'obra. I jo, perquè us animeu, com són unes introduccions molt breus, us llegiré el que diu el primer pròleg, que és del Códice Verde, d'Àlex Rovira, que diu el següent. Tu libro es un gran libro
con un planteamiento insólito. Relato, ensayo y cuento. Fantasía terapéutica, sabia y útil. Fantasía terapéutica, sabia y útil. A veces la gent, quan tenim molts problemes al cap, si llegim, millorem. Terapèutica, sàvia i útil. En el segon llibre, que és El treball de les aigües, el Còdex Blau, hi ha també una petita introducció del pròleg de Joaquín Araujo, que diu el següent. Maya Viscardi aconsegueix una cosa molt difícil d'aconseguir en el gènere del realisme màgic, que la història sigui versemblant fins al punt que un lector escèptic se senti conmogut, fins i tot incòmode, per aquesta serena versemblança. Bé, he fet aquestes lectures molt ràpides perquè ja una mica us situeu. Quan em va trucar per poder presentar llibres aquí a l'Ateneu, em va explicar una mica la seva idea. Jo suposo que ella ho farà millor perquè... Però aquests dos llibres no són dos llibres qualsevol. Hi haurà quatre llibres. Un tercer que ja està pràcticament acabat i el quart que suposo que el té al cap i si el cap ja ho està escrivint. Per tant, és una patologia. I és una patologia que es mou amb quatre elements que mouen també el món. La terra, l'aigua, el foc i l'aire. Sense aquests quatre elements nosaltres no viuríem. Això dona vida, aquests quatre elements dona vida a aquesta patologia que ens està oferint, encara no l'ha acabat, però esperem que puguem presentar-la ja quan estigui acabada. Jo abans de donar-li, passar-li la paraula a ella, que és la que ens explicarà amb més coneixement de causa tot, sí que em sembla que seria interessant, ja que segurament no he pogut llegir encara, que poguéssim disfrutar de dos fragments, un de cada llibre, que ens faran aquí el Gerard i el Patxi, que són dues persones de la màxima proximitat d'ella. Per tant, segur que se'ls han llegit i ho llegiran amb moltes ganes. Per Patxi... Leeré un fragmento del capítulo 10 de la versión en castellano del primer libro, El Códice Verde, y dice así, Revelaciones de Virginia. El séptimo día, tras la séptima velada, mi girasol de viña brillaba esplendoroso, devolviendo al sol la luz que éste le prestaba. A mediodía, me tumbé debajo a dormir la siesta. Sin su amable protección, no habría resistido la radiación, pero aquel fuego prendido, condensado y filtrado por la flor, penetraba mi cuerpo y estremecía mi espinazo. La imagen de mil elfos verdes jugando en el estanque iba, venía y siempre regresaba. Aquitada la emoción, llegó a mí un sueño dócil y reparador, semejante a los de mi infancia. Y por un año mental, o quizás por un siglo, o un instante desgajado, disfruté un dulce descanso que me regeneraba. Al volver en mí, hecha noche de luna diáfana, percibí claramente que era llegada la hora de mi vigilia letárgica. Fui hacia la mayor flor de trompeta que me aguardaba taladeando. Sentí dos cantos desprovistos de palabras. Instintivamente me nacía en los pies una danza que se esparcía por todas partes. Me hacía girar sobre un eje imaginario a gran velocidad. Me disparaba al aire cual peonza con punta de cohete adosada. Al llegar sobre la trompetilla más grande, quedaba suspendida con las extremidades colgando y las cuatro esquinas de mis alas abiertas en ángulo. Las plegué de golpe, yendo a caer sobre el cáliz. Y mi organismo entero titilaba y repicaba con sones metálicos la cuestión que mi corazón formulaba. ¿Qué sones representan los elfos verdes de mi pasado que al contemplarlos
tanto me impresionó. Y así, diciendo, fui sorbida por la flor. Se cerró igual que el papelillo del caramelo ampara su dulzor. ¡Zum! Vela, vela, vela atentamente y desciende a las profundidades donde los seres primordiales, conectados al ser creativo, recuerdan cuánto sabían antes de disociarse de la unidad que los inventara. Unas manos vaporosas me transportaban mostrándome paisajes y situaciones que reconocía, y he aquí, alcanzaban a contemplar la rutilante genealogía de los seres fantásticos a los cuales ya pertenecía. Tovella de les aigües, que està en català, i és el llibre dedicat a l'element de l'aigua, i en aquest paràgraf del quart capítol, que es diu Caic, a poc a poc me'n vaig, és on l'aigua es percep més clarament. Diu: Caic, a poc a poc me'n vaig, va sentir dins del cap. Va transcorrer un instant sense consciència, o tota una eternitat. Mai no ho podré esbrinar, perquè el desmai havia aturat el temps, i ella, aquell cos on encara residia, havia canviat de dimensió. On sóc? Qui sóc? De seguit va descobrir que no era cap peix, tot i que durant la confusió inicial ho havia dubtat. La primera cosa que la va sorprendre fou descobrir com li resultava fàcil moure's en aquell increïble mitjà. Persistia la vaga noció d'haver patit un desmai, i alhora que quan havia deixat de lluitar, una força aliena l'havia estirada cap a baix. Semblava talment que algú se l'endugués més enllà de la norreada voluntat. D'algun lloc sorgia una mena de xiulet, un xiscle intens i desconegut, el qual va sospitar que venia de la seva panxa, perquè li arribava barrejat amb una intensa vibració. Va obrir els ulls a poc, just uns mil·límetres, temorosa del que trobaria el de fora. Es va descobrir aferrada a una mena de roca grisosa. Es movien juntes, ella i roca, i de sobte se'n va adonar. Nedava abraçada a un dofí, o més aviat corrien plegats, ja que ell era qui nedava de debò. Poruga, com havia estat sempre, no es va esfereir gens, al contrari, se sotmeté, confiada, a la inesperada carrera. I era una sensació nova, com de vol foll i plaent a fred d'aigua. Què hi faig jo aquí? Com hi he anat a parar? Petites pincelades, jo crec que molt clares de l'obra, dels llibres, gràcies. I ara sí que passarem ja la paraula a la Maya. Però jo volia preguntar-vos una mica més perquè ho tingui més clar. Exactament com va sortir la història de la patologia i ara més centrada dins del que és una mica la tradició cultural, sobretot màgica de... No sé si parlo al micro, perquè... Sí. La cosa neix a través d'un personatge que potser sonarà, que era Paracelso. Paracelso era un metge, teòleg, filòsof, astròleg, alquimista, que té un nom molt llarg que no podria pronunciar, el tinc escrit, però no cal, que va viure del 1493 al 1541. Estem en el moment que ha començat el Renaixement, la Renaixença, europea. I aleshores aquest home és un humanista, és d'aquesta gent de l'època que sabien de tot, que no tenien una especialitat com ara,
que qui sap una cosa no sap cap altra cosa, o en fi, a nivell professional. No, aquests sabien una mica de tot. I aquest, el Paracelso, doncs a més a més era un home doncs, molt espiritual, o tenia sentiments molt profuns i filosofia. Amb aquest senyor em vaig inspirar perquè ell parla dels quatre elements en un llibre petitet que ni tan sols he trobat perquè era molt petit. Ell parla dels quatre elements i parla també dels sers elementals, aquests esperits que se suposen que estan a la natura i són els pertanyents cada un a un element. Aleshores, el primer llibre del que us he parlat, o del que us he llegit alguna cosa, parla l'elfa, és una elfa. En l'altre parla algú que està a dins de l'aigua, un personatge que és sirena i és altres coses després. I el que volia transmetre és que els sers, al llarg d'una vida, passem per moltes fases i ens transformem en moltes coses. I que tot, en el fons, dins de la natura i dins del món, tot és un, tot té a veure amb l'altre. Tots formem part d'una gran, immensa unitat, que podríem dir l'univers, i els universos. I que llavors, dintre d'això, nosaltres podem anar passant d'una fase a una altra i no som sempre la mateixa persona. I no sé si us heu fixat que tot acaba amb preguntes. En aquests contes, jo no vull dir contes, encara que siguin llibres, perquè tenen aquell tipus de narració pròpia del conte, més poètica i més ambigua i més que vol entrar en el misteri de la vida, que és el típic dels contes. I després us llegiu un trosset d'un conte que deveu que es m'ha perdut, perquè és algú inesperat que digui això. Bé, doncs el que jo intento és transmetre aquest dubte, aquest preguntar-se qui és, qui som, on estem, què fem. És a dir, és una manera d'arribar els uns als altres a través d'aquesta elfa, en aquest cas, i a través de l'altre personatge que passa per diferents estats. Llavors, tots passem per diferents estats. Vull dir que sempre hi ha una doble i triple lectura dels llibres aquests. No, són contes, i com a contes, encara que llargs, tenen aquesta cosa que té el conte tradicional i popular, que diu coses que no diu. Per exemple, jo què sé, la caputxeta vermella, posem un exemple. La caputxeta i el llop, què eren? Què ens diuen en el fons? De què parlen? I així cada un dels contes tradicionals podríeu veure segones lectures, sobretot les dels germans Grimm, perquè hi havia la possibilitat de traspassar el que deia i imaginar-se el que volien dir en el fons però que no ho volien dir en paraules. Bé, aquesta és una de les coses que us volia dir. L'altra és qui és Paracelso. Doncs aquest teòleg, aquest personatge, a mi m'inspira precisament perquè ell és un home, el seu humanista, que té molts oficis, molts coneixements variats. I un d'ells és aquesta visió de la Terra, del món, amb tot de sers espirituals o sers de fantasia, si voleu, no ho podem saber segur, si són fantàstics, si realment ara en diríem energies, ara tots són energies. Abans, en aquesta època del 1400-1500, no es parlava tant de l'energia, perquè l'energia elèctrica no havia arribat encara, i llavors es parlava d'esperits. Doncs bé, poden ser energies, que això sí que avui encara ens arriba, no? El fet que hi puguin haver a l'univers energies que no controlem. Gràcies per no controlar-les. Gràcies, no, jo, aquí sí, per no controlar-les, perquè quan arribem a controlar ens tornem voraces, que diríem en castellà, ens tornem fieres. Aleshores, només us he llegit això, aquest trosset. Diu, si desitgeu
que els vostres fills siguin brillants, expliquem-los contes de fades. I si voleu que siguin més brillants, expliqueu-los més contes encara. Sabeu qui ha escrit això? L'Albert Einstein. Curiós que un científic dels més grans que hem tingut mai parli de la importància dels contes. I aquesta és la meva intenció a l'escriure, encara que m'embolico perquè em disfruto escrivint. I llavors surten coses, surten. Jo no tinc planejat tot el que escriuré. Tinc una noció bàsica d'algun personatge i d'algun esquema, però no sé el que escriuré. En realitat, em deixo portar per la inspiració i surt. Després, clar, un cop ha sortit tot el que havia de sortir, un ha de fer una revisió, mirar si les frases estan ben construïdes o si hi ha sinònims que s'haurien de posar per suplir alguna paraula. Però en el fons, jo em deixo portar. I això és el que m'agradaria que aconseguíssiu fer llegint això, llegint aquest tipus de llibres, que hi ha llibres de tota mena. Clar, si llegim un llibre científic o un llibre, diguéssim, seriós, demanen raó. Aquest demana alguna més, alguna diferent. Demana abandonar-se, deixar-se portar per la lectura, per la poètica, més o menys, que hi pugui haver de la lectura, i sobretot per la fantasia. I ja està, jo no tindré cosa més a dir. El valor de l'acompanyament, de fer les accions conjuntament, perquè la socialització és també el que ens fa millor persones a la gent. Jo crec que en una banda, jo el que li he agafat al Guillem i a la Coral, venen sobretot per això, que a part del que ells valen, és com construeixen la relació. Podries dir-nos si hi ha alguna cosa? Sí, sí. És que jo he parlat de la part fantàstica. Però aquests llibres tenen la doble vertent, la vertent de fantasia i la vertent de realitat, fins i tot amb els paisatges. Tots els paisatges que hi surten explicats existeixen. Els podríeu anar trobant al llarg del país. I això és el que dona també la semblança, que el lloc sigui un lloc reconeixible. I després també hi ha el fet de que, com ell diu, hi hagi personatges concrets que són de carn i ossos, diguéssim. El primer, Guillem, en realitat és tan de carn i ossos que està, el Guillem i la seva colla estan inspirats, i això no ho havia dit mai formalment, estan inspirats en la colla de mon fill i dedicats a ells. El llibre parla d'una dedicatòria que és dedicada a aquesta colla que venia de casa quan jo estava al principi a Vilanova. Teníem una llar de foc, ens assentàvem davant de la llar de foc i venien aquests amics del meu fill, que també van per esdevenir amics meus tots ells, i que com que vivíem a prop de l'estació anaven a estudiar a Barcelona i passaven i es quedaven, i de vegades es quedaven a sopar i tot. I llavors davant del foc llegíem en veu alta contes. Això de llegir en veu alta o d'explicar contes en veu alta és una tradició personal que a mi em ve de quan era petita. Això també està bé concedir-ho. Jo de petita, quan anava a passar els estius a un poblet petit però
calorosa més no poder de la província de Lleida, que es diu Palau de Vilassola. Allà hi vivien els meus avis i als vespres era l'única hora que respiraves bé, perquè durant el dia allò era matador aquell sol. Doncs bé, al vespre els meus avis tenien botiga, la botiga més gran del poble, i llavors hi havia un pallís per seure, la canalla, que ens hi assentàvem cada vespre. I llavors jo vaig començar a explicar contes allà, que m'inventava, i feia que els que escoltaven, a mesura que anaven arribant, bueno, jo començava amb 4, 5, 6, i després anava venint canalla. I cada un que arribava el feia sortir a la història. Com que era inventada, podia fer sortir que volgués. Llavors anaven sortint a la història i això d'alguna manera quedaven atrapats per la història perquè era la seva. Llavors va arribar un moment que es va convertir en una tradició de l'estiu. I l'estiu, doncs, jo explicava la història a l'última hora cap al capvespre i anàvem venint i anàvem fent aquesta improvisació, que és una cosa que després, com jo, vosaltres, jo mateixa he practicat fent tallers d'escriptura, però que podem utilitzar qualsevol de nosaltres. És agafar i improvisar, però buscar-te per improvisar personatges que s'inspirin en el rostre d'aquell que arriba. I això doncs queda divertit i alhora creatiu. Bueno, aquest era l'altre aspecte que també volia fer notar. I per últim, dir que els contes, el que és el conte, no hi ha només el conte llarg, sinó tot el que és fantasia i per tant conte, potser ha estat una mica poc valorat, però em sembla fonamental que el recuperem, perquè té això que us deia abans d'un llenguatge ancestral, però que alhora és amaga coses molt profundes. I ja està, no tinc moltes coses més. M'has dit que és de la Coral. Ah, de la Coral. És un personatge molt interessant. Bé, també és un personatge que s'inspira molt bé. S'inspira, com deia, en una noia que és la filla d'una amiga meva, de Sant Sadurní, i que em sembla que la filla no ho sap i no és aquí. La qüestió és que s'inspira en aquesta amiga perquè va tenir una època difícil i l'adolescència ja sabeu que és difícil per tothom i aquesta noia tenia problemes personals una mica greus, de salut, no... En fi, tenia problemes. I aleshores em vaig inspirar amb ella per fer-la començar la història doncs enfadada amb el món, que comença enfadada amb el món, i a poc a poc, i amb l'ajuda dels altres, perquè té molta ajuda dels altres, es va tornant més dolça i va acceptant la vida tal com és. I llavors, pues, aquesta noia, no sé segur si ella ho sap, però la seva mare sí ho sap. Que és la que ho patia, no? La presència la pateixen més els pares que els fills. Un és d'un llibre i l'altre és de l'altre llibre. I qui és d'aquí? El Guillem és d'aquí? El Guillem és del primer llibre. I la Coral és del segon, sí. Ai, que bé, pregunteu, però no penses. Sí, sí. Ara tinc una paraula, i a mi em val la pena que pregunteu, perquè a més ho llegireu després millor. Bueno, si ningú vol preguntar perquè no ho heu llegit, doncs podeu opinar, no ho sé, però sí, està bé. Això dels contes, per exemple, que a vegades això de les fantasies es presenten o es produeixen més a la nit que a l'edat, a la tarda no va per més a la nit. Això també va lligat a la necessitat d'escriure o agafes uns apunts determinats per recordar-te d'aquella fantasia i després desenvolupar-la. Això sí, se't presenta a la nit, eh? Sí, de vegades sí, però com es presenta, i això segur que ho sabeu tots, amb els somnis. De vegades, quan somies, parla el subconscient, no? I no està tan lluny de nosaltres, diré que som en estat de vigília. Però sí que
sí que surten coses que es costen de lligar amb la realitat quotidiana i mentalment doncs, controlada, però en canvi tenen suggeriments i a vegades en somnis molt intensos. I jo diria que sí, que hi ha una proximitat amb els somnis i per tant hi ha una proximitat en, quan, no tant amb la nit, sinó amb la nit quan et comença a agafar son, no? Llavors, el que passa és que si jo em poso a escriure, em desvello. I suposo que en canvi el qui llegeix, no. Jo també llegeixo, perquè sóc lectora, i quan llegeixo, si em poso a llegir, tres, quatre pàgines, i és que no son. Però és una son dolça. Millor que deixar algú que es queixi del que ha sigut el dia. Sí. ¿Qué nexus ves que tienen, aparte de los elementos, un libro con el otro? Woody, ¿necesitan leer el primer para entender el segundo o pueden leerlos separadamente? No, es poden leer separadamente. Són independents. El que passa és que sí que, de vegades, algun personatge que surt el primer, surt el segon i sortirà el següent. El que passa és que això m'impedeix que tu puguis seguir perfectament la història sense saber que aquell havia sortit i abans. És qui era aquest? Un autor de l'escola sud-americana que diu que els seus llibres es poden llegir tant del dret com del revés. És a dir, ho pots agafar per qualsevol banda i llegir. I aquest és un gran autor, eh? No em sortirà el nom, però si el seu sabiatús és un llatinoamericà que té pocs llibres, però en té un que és un totxo, i que tu pots començar-lo per la banda que vulguis i llegir. I després tira enrere, tira endavant, perquè cada capítol, que n'hi ha molts, és independent. Bé, doncs sí, és possible fer això, també amb els llibres. No llegir amb la veritat del llibre, però sí llegir un llibre primer o un altre després, encara que no siguin correlatius. I tornant a parlar de llibres, mira, estic passant completament d'això, em sentiu igual, oi? Tornant als llibres, el tercer està escrit i el quart, de fet, també l'estic revisant. Però què passa? Que l'editorial va més de poc a poc fer jo. L'editorial necessita mitjans i està movent altres coses també, i llavors està el tercer i el tenen a l'editorial, el llibre roig, el del foc. Fa més por. I després el següent està escrit però encara no s'ha mogut de casa, encara no l'estic revisant. Per tant, ja sabeu que hi ha futur, eh? En el cas que m'ha fet gràcia, dels contes explicaves al capvespre, amb la canalla que anava arribant i que introduïes els personatges així improvisant i tal, que anava arribant. Jo, per això, a mi també m'agrada explicar contes. I ho feia amb la canalla de cases, les tres nenes, quan eren petites, i el que feia també és inventar totalment, però que cadascuna d'elles en volgués tres coses que sortissin al conte. Llavors, amb les nou coses que sortien al conte, feia un relat que sortia el que sortia, a vegades amb més encert i a vegades amb menys. Però és una cosa semblant. Semblant a un més difícil de la via, no? Sí. Un més difícil de la via. No sé, està bé. Això vaig veure que una, no sé, d'uns titelles, em sembla, que feien el titellaire, feia dir al públic alguns elements que aleshores ell feia servir per explicar l'història. Ai, gràcies per parlar de les titelles. Perquè el Faust, l'Urfaust i el Faust, són, és en principi fill d'una visió de titelles que es convertiran en el gran llibre que és Faust. Imagina't, neix de les titelles. Vull dir que allò que considerem que és de la canalla, doncs, compte perquè pot ser un gran llibre, com és aquest. Molt bonic el sistema que es tira. Gràcies.
a l'autor d'Urfaus, però ell també havia escrit de contes de, per canalla o contes curts, contes de poca extensió, perquè és un dels grans de la literatura. Vull dir que de vegades menys tenim el tema dels contes, però els contes poden ser, dependrà del nivell de qui els escriu, però poden ser una cosa de literatura seriosa, com el ser un gran llibre de l'època i que s'inspira en les titelles. Perquè ell anava a les titelles i sortia el bé i el mal, i llavors el treu com el Faust. Aquí hi ha una classe que es diu Els fills i els pares guistins. Tu quin conte estimes més? Ui, em passa el mateix que li passaria amb la mare, amb els fills. Són fills. O és més inspirador, dius, ostres, això et genera més fillets, diguem. A mi el que més m'agrada sempre és el que estic escrivint. Però els altres no m'agraden igual, el que passa que ja està, ja no són meus. Jo considero que quan un llibre o un escrit està editat, ja no pertany, ja pertany al món i pertany aquí i som dins. Llavors ja deixo de tenir aquell sentiment protector que tens amb que té la mare o el fill i en canvi el llibre, quan ja està editat, ja és una... Ja no, home, m'agrada saber que agrada, per exemple, que algú li diu alguna cosa, m'agrada saber del llibre, però ja no és el llibre que jo estic cuidant. El que estic cuidant és l'últim. I en aquest cas, Les màscares del vent és el que estic revisant ara, que és el quart d'aquests quatre, la quarta trilogia aquesta. És l'element vent, aire. L'element aire. També passa amb el teatre. Sí. Perquè jo soc del carrer Santa Maria, abans no soc del carrer Santa Maria. Al carrer Santa Maria totes les cases tenien un espai molt gran per entrar. Tots els veïns tenien com una banqueta, un bany llarg, els dos l'odien. Això a l'estiu ho agafàvem tots, els nens de l'estiu, i també ja era tradició, i votàvem i feien teatre. I jo veia, tu això, tu ets gran, tu ets petit, tu ets una vella, ara inventàvem. I tot era exactament això, però quan havíem fet, mai dèiem, l'any passat vam fer, mai, ja hi era. Ara hi ha tota una altra cosa. Sí, Joana, i el carrer Santa Maria, que tu dius, tenia un avantatge, que no havia acostumat a passar cotxes. Aquesta és una gran avantatge que ha perdut la cavallada. Carrer de terra, sí, que passa. Bueno, pues yo creo que ahora lo que vale la pena es que Harold Fox ratifica de comprar el libro, que os usamos y estar aquí. Pero sí que me animo a dir-vos, porque veig que hay muchas caras conegudes, que el día 6 de juny, el día 5 sembla que hi hagi filosofia, el día 6 de juny, tenim una oportunitat històrica, perquè vindrà una persona aquí a Sant Feliu, es diu Lupe Hurtado Ocón. Aquesta noia, dona, és de Sant Joan d'Espí, fa molt temps que no viu a Sant Joan d'Espí, però és una noia que quan va néixer va tenir problemes al néixer, va tenir un problema cerebral que li ha agafat tota la vida, ha tingut una vida molt dura, jo vaig ser professor seu, però és una crack en aquests moments de tot el que està relacionat amb l'esforç, amb el sentit, sobretot, feminista, i jo crec que val la pena que si podeu venir. És el dia 6 de juny, o sigui, aquesta línia que fem cada mes de presentar un llibre o a part del Café Filosòfic, aquest mes farem aquest llibre. El llibre es diu Disculpa per no ser normal, Las 10 leyes de Lupe para superar tus límites y los no puedo. És un llibre que val la pena, jo ho he llegit i us asseguro que et dona un entusiasme per viure impressionant
i et dona molta força per saber que de vegades som, més for, som molt més forts del que, de que ells creiem que som. Per tant, és un llibre per animals, dia 6. I sobretot ara sí que ja, per acabar, agraïm molt la presència de Joana Sanfriguica avui amb una obra creativa seva. Ho he dit al començament, a part del que ella ha explicat, és que hem treballat professionalment sobre el llenguatge, és un llenguatge espectacular. La riquesa lingüística que té els dos llibres, que suposo que tindrà els altres dos homes, no? Val la pena llegir-los simplement inclús per això. Per tant, moltes gràcies i endavant.